Club de Futbol Vilafranca, divendres 10 a les 21 hores al Camp del Cerrito. Club de Futbol Vilafranca, Albocàsser Club de Futbol. Renomar els Porcs a Vilafranca, dissabte 11 a les 11 hores al Camp del Cerrito, Benjamí Vilavella. Club Frontenis Vilafranca, Lliga Primera Divisió de Castelló. Divendres 10 a les 18:30 hores al frontó de Castellnovo, UC de Castellnovo A, Vilafranca B. Dia de la Dona Treballadora. Dimecres 8 de març. A les 18:15 hores, la trobada i berenar a la Casa Social. Exposició Sabers de Dones de Vilafranca. 10:15 hores, lectura del manifest pel 8 de març. Escultura de la Dona Treballadora. 10:30 hores, presentació publicació Saber de Dones, col·loqui amb les protagonistes. Xerrada, taller i col·loqui, divendres 10 de març a les 10 hores a la Casa de Cultura. Les cartes des del front, amb Lluís Galotxa, divulgador de microhistòries. I és Vilafranca i per a tota la població. Coneixem jocs de taula. Divendres 10 de març a les 18 hores a la biblioteca. Jugarem a Mari Màgica, més de 3 anys. Little Action, més de 3 anys. Pandemic, més de 8 anys. Desmaius Harry Potter, més de 8 anys. Cinema a la Casa Social, diumenge 12 de març. Sessió infantil a les 16 hores. Star Wars Episodi 9, El ascenso de Skywalker. Sessió d'adults a les 18:30 hores, entre balles. Donació de sang, dimarts 21 de març, de 17 a 21 hores, al Centre de Salut de Vilafranca. L'Associació de Pensionistes i Jubilats informa. L'associació disposa de 5 aparells per l'exercici físic, pedalar, que no utilitza ningú. Es posen a disposició de les persones associades que es puguen necessitar. Cal que el repleguen per les oficines els dimecres en horari habitual, per endur-se'ls de manera temporal. Associació Jubilats de Vilafranca. Excursió a la Ribera d'Ebre, Miravet i Benissanet. Dimarts 21 de març. Preu 40 euros. Les no associades 44 euros. Inscripcions dimecres 8 i 15 de març a l'oficina de l'associació. Associació Jubilats de Vilafranca. Taller de coneixements bàsics d'ús del telèfon mòbil a partir del dilluns 20 de març, dilluns i dijous de 11 a 12 hores. Inscripcions dimecres 8 i 15 de març a l'oficina de l'associació. Televisió de Vilafranca informa. La propera setmana no s'emetrà programa de Televisió de Vilafranca. L'Ajuntament de Vilafranca renova els panells de la Covatina. Vilafranca visibilitzarà el 8M, el treball de les dones. L'IES Vilafranca parla en llengua de signes i visibilitza el suïcidi dels joves. Munai Artesania Corporal presenta el projecte de ioga per a bebès a Vilafranca. Xiomara Abello mostra el seu últim treball Flor de Xicoia a Vilafranca. En esports, resultats de futbol, frontenis, duatló escolar de Mascarell, marxa a peu de Borriol i curses ciclistes. Hola, vos donem la benvinguda a un nou programa de Televisió de Vilafranca. Coincidint amb la nova temporada del Pla de Posada en Valor de l'Art Rupestre,
s'han estrenat els nous panells informatius de la Covatina que l'Ajuntament de Vilafranca ha renovat. Unes infografies que mostren al visitant el paisatge i la fauna a Vilafranca entre el mesolític i els inicis del neolític, qui eren els pintors de la Covatina i ens parlen de les primeres pintures rupestres trobades al terme de Vilafranca. La regidoria de Turisme de l'Ajuntament de Vilafranca ha renovat els panells informatius de la Covatina. L'acció s'ha dut a terme gràcies a una subvenció de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport destinada a la difusió, promoció i foment del patrimoni de la Comunitat Valenciana, declarat per la UNESCO Patrimoni Mundial o Immaterial de la Humanitat. Durant l'any 2022 es va demanar la subvenció a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport per a renovar i canviar tots els panells de la Covatina, de les pintures rupestres. Generalitat ens va concedir aquesta subvenció, vam parlar en Arquestudi, en l'empresa d'Arquestudi, ens va fer tota la renovació de panells que ja estaven molt desgastats, vull dir, del sol, cada 10 anys o això, són materials plàstics i se cremen, entonces està en un molt mal estat, entonces n'hi ha que mantenir tot el que tenim i anar renovant-ho per quan vinguin els visitants, que se trobe tot en bon estat. Així que en la subvenció de Generalitat se va fer tot el canvi de panelatge i ja ho tenim en condicions per a futures visites, que la gent ho trobe en condicions. Els panells han estat renovats per complet, amb la mateixa informació. Es poden trobar dades sobre el paisatge i la fauna de Vilafranca entre el mesolític i els inicis del neolític, qui eren i com vivien els primers pintors de la Covatina i informació sobre les pintures que es troben a l'abric. Bé, els panells són els mateixos que hi havia, simplement el que s'ha fet és canviar la superfície i renovar la informació. La informació és la mateixa que hi havia i simplement el que s'ha fet és, en el mateix contingut, arreglar-ho i que quede desempa per quan vinguin els visitants a veure-ho. L'objectiu de l'acció és apropar la informació a locals i visitants sobre la Covatina i posar en valor el patrimoni rupestre vilafranquí. Vilafranca tornarà a celebrar de nou el Dia Internacional de la Dona Treballadora aquest 8 de març. Enguany, l'efemèride estarà centrada en la visibilització del treball de les dones. El proper dimecres, Vilafranca celebrarà, com cada any, el 8M, Dia Internacional de la Dona Treballadora. Per a l'ocasió, l'Agència d'Igualtat de l'Ajuntament de Vilafranca ha organitzat diferents activitats. Un d'aquests projectes s'anomena Visibilitzant el treball de les dones i té per objectiu apropar el treball dut a terme per elles i que de vegades queda invisibilitzat o passa desapercebut. A les 6:15 a la Casa Social es farà un berenar i es podrà veure l'exposició Sabers de dones de Vilafranca, amb peces d'artesania tèxtil dutes a terme per dones del poble. A les 7:15, davant de la figura de la dona treballadora, es farà la lectura del manifest reivindicatiu del 8M. Tot seguit, es tornarà a la Casa Social per presentar la publicació Sabers de dones, duta a terme per la Fundació Isonomia de la Universitat Jaume I, en la qual han participat dones de la localitat aportant coneixements sobre temes com artesania i labors, agricultura, remeis o cuina. També s'oferirà a les persones assistents un exemplar de la publicació. Hem parlat amb Alejandro García Hernández, el professor de cicles de l'IES Vilafranca, artífex de la versió del tema Ai mamà, de Rigoberta Bandini, en llengua de signes, en què ha participat tot el centre. També veurem la iniciativa del cicle formatiu d'integració social per visibilitzar la problemàtica del suïcidi entre els joves, coincidint amb el Dia Mundial del Benestar Mental en Adolescents. L'alumnat de segon del cicle d'atenció a persones en situació de dependència de l'Institut de Vilafranca ha llançat una iniciativa per potenciar l'aprenentatge i l'ús de la llengua de signes. Així, han enregistrat una versió del tema Ai mamà, de Rigoberta Bandini, en llengua de signes, on ha participat tot l'alumnat del centre. L'objectiu se centrava en la utilització d'aquest llenguatge com a eina de comunicació i, tot i no ser experts en la matèria i conèixer només la part pràctica, el resultat ha quedat molt bé. La idea ha sorgit arran d'un projecte semblant d'un institut de Canàries,
i és que la llengua de signes cada dia té més visibilitat i està més present als vídeos de les xarxes. A més, l'aprenentatge i el seu coneixement a nivell global faciliten la inclusió de les persones sordomudes. Vi que últimamente en redes sociales, en YouTube, hay muchos vídeos en los que afortunadamente, aparte de la canción sonora, pues bueno, vemos la lengua de signos simultánea. Entonces, yo les propuse a los compañeros, a los alumnos, que hicieran cada uno una. Ana y escogió esta canción, me gustó mucho, y vi que lo podíamos utilizar para concienciar además a todo el instituto. Així, l'alumnat de segon curs del cicle d'atenció a persones amb dependència ha vehiculat l'aprenentatge de la lletra i l'ha ensenyat a la resta de l'institut per enregistrar el vídeo. La idea era que mis alumnos de segundo, precisamente ellos se la aprendieran y además como metodología, cuando tú tienes que enseñar algo es cuando lo aprendes realmente. Entonces ellos tenían que elegir qué estrofas iban a hacer cada grupo y aprenderla y enseñárselo. Yo creo que eso es lo que realmente les enseñó a ejemplificarlo, ¿no? A llevarlo a cabo. L'objectiu s'ha complit i el vídeo s'ha viralitzat dins del context de l'institut. No és d'estranyar que pels passadissos de l'institut trobem alumnat saludant-se en llengua de signes o interpretant estrofes fruit del projecte. Sí, yo creo que sí. Además fue muy curioso porque se publicó el lunes y en una hora a mí ya me había llegado por otros compañeros de Albocàsser que estuve hace un par de años y me gustó porque dije, ostras, ha tenido una difusión interesante. Al final lo que te digo, nosotros lengua de signos no sabemos, pero bueno, ya conocemos palabras, ya conocemos expresiones, que esa es la idea, ¿no? Ir familiarizándonos. Per això, s'espera que aquestes xicotetes accions promoguin l'estudi d'aquesta llengua en un futur. De forma paral·lela i en motiu del Dia Mundial del Benestar Mental en Adolescents, el passat 2 de març, l'alumnat del cicle formatiu d'integració social ha llançat una campanya al mateix centre per donar visibilitat i conscienciar els adolescents sobre la salut mental i el suïcidi. I és que davant de l'augment dels intents de suïcidi entre la població jove, s'ha vist necessari parlar-ne i normalitzar el tema en lloc de defugir-ne. Pues mira, és un tema, com bé dius, que era tema tabú abans de la pandèmia i ara resulta que amb la pandèmia ja ha sorgit tot, estava adormit i en el nostre cas és un contingut dins de la programació que s'havia de donar, s'havia d'impartir i bueno, i vam estar pensant com podíem abordar-ho més enllà de fer la didàctica tradicional de contingut, examen, van dir, bueno, anem a traslladar-ho a un projecte de visibilització i sensibilització. Què millor manera de fer una campanya de sensibilització al centre on estan estudiant, on hi ha adolescents i on poden arribar i tocar aquests temes que són tan delicats però que s'haurien de parlar normalitzant-lo. L'alumnat ha buscat informació i contingut sobre el tema i el projecte s'ha plasmat en una exposició directa i visual al passadís principal del centre per a que tothom en tingui accés.
En ella s'inclouen les darreres fotos de persones que han acabat amb la seva vida, les patologies que condueixen a prendre aquestes decisions, eines d'ajuda o fins i tot literatura relacionada amb el tema. A més, s'han inclòs videografies que recullen els darrers vídeos de persones que s'havien suïcidat, aparentment, felices. Però després, com bueno, s'ha donat tota la llibertat per extraure informació i contingut de les xarxes socials, d'internet i de qualsevol lloc. I bueno, ho hem encaminat un poc, pues, hem ficat fotos, per exemple, reals, les últimes fotos de casos reals, i també hem parlat dels trastorns i també hi ha un cas, bueno, un cas real no, però d'una companya del nostre tutor que va passar per una situació complicada i hem ficat com el seu manifest a la vida. I també així hem ficat com associacions i ajudes que poden arribar a la gent que es troba en aquesta situació. Les tendències suïcides entre els joves estan augmentant i sovint els docents, qui conviuen molt de temps amb ells diàriament, no disposen d'eines per combatre-ho. Per això es reclama formació contínua al professorat i recolzament per saber com actuar alhora que una actitud proactiva del mateix docent. Sí que de veres que hi ha recursos, però són recursos mínims i la formació del professorat es basa sols en el contingut, no, en el temari, però no anem més enllà. Sí que has de buscar-te tu la vida com a docent si vols fer algun tema més, bueno, per poder tractar aquests assumptes. Des del centre sí que es garanteixen un mínim de formació en aquest tema, però s'ha de treballar molt més, s'ha d'estar en contínua formació. Un dels elements que s'ha vist que ha engrandit el problema del suïcidi i les autolesions entre el jovent és el mòbil. Amb aquest aparell, les situacions de bullying tradicional no acaben a l'escola, sinó que segueixen a través de les xarxes i de la hiperconnexió actual en què viuen els adolescents. El mòbil és un arma de doble filo. El mòbil sí que és de veres que ens ha obert moltes portes a nivell pedagògic, a nivell de la vida diària, però també és un tema que podem entrar en un bullying. Si nosaltres com a adults ja en el mateix WhatsApp ja entens, interpretes missatges de forma incorrecta, imagineu-se adolescents que estan en una etapa madurativa que qualsevol aspecte els pot influenciar. La societat té una assignatura pendent i un problema a resoldre més greu del que sembla. L'accés prematur a moltíssima informació els pot ajudar a acabar prenent la fatal decisió. Per tal, cal incidir en una educació adient davant dels mòbils. Una formació amb els alumnes, l'alumne, perquè sàpiguen utilitzar-ho, no? Perquè després, a l'hora d'estar en classe, sí que pot ser una bona ferramenta. Però sempre i quan vinguin des de casa amb uns valors i amb un... Bueno. Jo el que me quedo és que, per exemple, sempre diem que la gent que està més feliç pot arribar a ser la gent que està més deprimida, en veritat. Entonces, és com un, no sé, un xoque de realitat, no? Que te dones compte que a vegades totes les persones que demostren que són felices, en veritat, no ho són i poden arribar a fer coses com aquestes. I és molt dur i també és una manera de que els alumnes d'aquest institut vegin que és una realitat i que poden eixir d'aquí si es troben en aquest cas. I és que les dades són terribles. En els darrers anys, els intents de suïcidi de menors d'edat s'han triplicat. Irene Montoliu Montfort presenta el nou projecte de ioga per a bebès al seu espai d'artesania corporal. La instructora de ioga, Irene Montoliu, va oferir el passat dissabte una reunió informativa sobre classes de ioga amb bebès. Aquesta idea naix de la necessitat d'oferir un lloc on pares i mares i fills nounats creen vincles i connexions a través del ioga. A més, aquest espai també ofereix la possibilitat de conèixer altres famílies i poder compartir experiències i ajudar-se mútuament. Crec que l'oferir aquest tipus de servei és molt important per a una comunitat, sigui una comunitat xicoteta o una comunitat gran. Penso que és molt important per a les famílies, mares i pares, que puguen tindre un espai de connexió, d'encontre, com formar una miqueta de tribu. I el ioga és una excusa per a poder juntar-nos i a part de que treballem una miqueta el benestar corporal, mental de les famílies, dels pares i les mares, pues també és un espai en el que poden interactuar en altres famílies que estan en el mateix procés i començar per un recent nascut i donar la benvinguda a una nova família des del ioga, pues crec que és una tasca molt, molt important.
El ioga per a bebès va dirigit a famílies amb fills d'entre 0 i 18 mesos. El més important és que hagin passat algunes setmanes perquè la mare es puga haver recuperat del part i l'infant comenci a crear vincles amb els membres de la família. Aquest ioga no solament involucra els nadons, sinó que els pares i les mares també realitzen exercicis amb els més menuts. El ioga té molts avantatges tant per a mares com per a pares. Les mares creen vincles ràpidament amb els fills i els pares els poden anar creant amb aquestes sessions. Les classes se centren en exercicis que milloren la psicomotricitat dels menuts. El ioga per a bebès o amb bebès està dirigit per a les mares i pares i els xiquets que poden acudir són normalment entre els 0 fins als 18 mesos, més o menys. Això se va veient un poquet conforme el xiquet pues, també va desenvolupant-se, la necessitat de moviment que té, però normalment ens pues, esperem unes, sobretot pues, unes 4 o 8 setmanes des del moment del part per a que la mare s'acabi de recuperar bé i tinguin el seu vincle a casa tranquil·lets i després ja una vegada estiguin preparats per així a l'exterior, pues, això, 4 o 8 setmanes i a partir d'ahí pues, està un poquet, està que la mare o el pare se sentís còmode i a gust fent, practicant el ioga amb bebès, però fins als 18 mesos és una bona edat. A la reunió informativa, Irene va conèixer algunes de les possibles famílies interessades i fruit del diàleg es va discutir sobre l'horari. Però en realitat el ioga està dirigit sobretot a les mares i als pares, a les mares en especial, perquè acaben de passar per un procés molt important, que és el part, i la recuperació a través del ioga pues, beneficia molt al cos de la mare, però també per al pare, que està en un procés i en un moment evolutiu i del procés dins de la família, en el que també canvien els rols, canvien moltes maneres d'enfocar-se. Llavors el ioga dona com un espai per a poder gestionar tot això a través del cos. És veritat que en els bebès també treballem molt, treballem a través del moviment corporal per a la coordinació motriu. Els bebès estan ixint d'un úter i sent a l'espai exterior i també és un bon espai per a poder connectar en el seu cos, saber molt bé com podem manejar-nos en els bebès, cuidar-los, acompanyar-los en el seu desenvolupament motriu. Les famílies interessades poden posar-se en contacte amb Irene a través del seu WhatsApp o del seu Instagram @irenemunay. La cantautora de Santa Magdalena de Polpís, Xiomara Bello, presentava el seu darrer treball discogràfic el dissabte a Vilafranca. Un compendi de temes on parla de les seues experiències a l'Amèrica Llatina, titulat Flor de Xicoia. El passat dissabte, la Casa de la Cultura acollia el concert de la cantautora madalenera Xiomara Bello, que presentava a l'escenari de la Sala Carles Pons el seu darrer treball, Flor de Xicoia. Bueno, pues Xiomara és una xica de Santa Magdalena de Polpís que tracta de trobar a través de la música una forma de no sols d'expressar-se ella mateixa, sinó de poder compartir amb la resta també i compartir aquelles experiències i vivències que jo he tingut. I Flor de Xicoia és una mica això, és un relat a través de la música d'una sèrie de vivències que vaig tindre durant uns mesos de viatge per Llatinoamèrica que ja van anar nodrint-se de totes les experiències prèvies, vitals, però que se van catalitzar en aquell moment de viatge. Cantautora, filòloga i guitarrista de jazz, Xiomara mostra gran destresa tant en l'escriptura musical com en la poètica. Prova d'això en són els seus temes de gran contingut tant en la vessant lletrista com musical. Bueno, jo crec que hi ha molts camins per arribar als llocs i bueno, suposo que la part d'escriptura musical, la part d'escriptura poètica, doncs sí que són dos elements imprescindibles o bé necessaris per a ser cantautora. Però també crec que hi ha moltes maneres d'hi arribar i tinc molts companys i companyes de gremi que venen d'esferes que justament el que fan és donar-los aquestes particularitats que cadascuna té. Durant el concert, Xiomara va anar explicant i parlant amb el públic sobre els viatges que ha fet. La gira del seu primer disc, Entre Teles, la va dur fins a Llatinoamèrica i moltes de les seues vivències les ha plasmat en el seu nou treball.
La llengua no va ser impediment en el país Llatinoamèrica per poder mostrar les seues cançons a un públic, en la seua majoria, castellanoparlant. Vaig creuar, diguem, l'Atlàntic per anar a Argentina a presentar el primer disc, que era Entre teles, i bé, la veritat que va ser una experiència preciosa, perquè el fet de no sols de cantar les meves pròpies cançons, sinó de cantar en valencià, en un territori principalment castellanoparlant, era el que jo pensava, però ahir me'n vaig adonar que hi vaig conèixer moltíssimes altres llengües, també autòctones de molts territoris que desconeixia, doncs va ser una experiència d'ampliació i de molt de reconeixement i molta acollida, tant de la música com de la pròpia llengua. La llengua valenciana ha començat a fer-se nom dins del panorama musical amb grans grups de música. Molts artistes decideixen cantar les seues cançons en la seua llengua materna i a poc a poc naixen noves propostes que porten el valencià per tot el món i en diversitat de gèneres. Pues jo crec que s'estan fent moltíssimes propostes molt variades, que jo crec que és de lo que es tracta, de que no hi hagi uns gèneres concrets que representen la música en el panorama musical valencià, sinó que se veja que la nostra llengua pot ser vehicle per expressar moltíssimes expressions artístiques, en este cas de la música, no? però vinculat a moltes altres arts també. Així que jo crec que és enriquidor i és esperançador el veure això i al final... La primavera ja s'apropa i amb ella el bon temps i els festivals de música. Xiomara té un 2023 molt complet i està preparant la presentació del nou disc, però acompanyada per música de banda. Començarà amb la del seu poble, Santa Madalena de Polpís, però també ho farà amb més formacions musicals. I bé, la cançó que hi ve a continuació és una cançó que té un perquè d'estar en aquest moment del concert, i és que quan anem a algun lloc, partim d'algun lloc també. No partim del no-res. Normalment partim, jo en el meu cas vaig partir d'esta terra que compartim, d'una terra que m'olora a mar, d'una terra on puc veure els castells que estan coronant les nostres llomes, on puc veure com els pardalets fan niu baix dels balconets, en els nius de palla i fang que ells van fent. Una terra que identifico com a casa, com a pròpia. Així que... deixeu parlar d'aquesta cançó, d'aquesta terra. Miro al meu voltant i trobo pins de la sala, troncs que em parlen d'anys i yes.
Tot seguit, repassem la plana d'esports donant compte dels resultats dels equips vilafranquins en la jornada del cap de setmana i dels esportistes que practiquen esports individuals. Victòria per la mínima 0-1 del Club de Futbol Vilafranca en la seva visita a Benicarló del passat diumenge 5 de març. L'11 inicial el formaven Rubén, Enric, Héctor, Andreu, Jaime, Adrián Gil, Nicolás, Borja, Ramon, Miguel i Gonzalo. També van jugar Edo, Jorge Porcar i Iván. A la primera part els vilafranquins van dominar la possessió de la pilota sense clares ocasions, llevant-la del gol al minut 20 un llançament de Miguel que el porter no aconseguia blocar i el rebot Borja marcava el 0-1. A la segona part el joc es va descontrolar, els locals van tindre un penal que van enviar alt i després el Vilafranca es va quedar amb 10 per l'expulsió d'Enric. Edo va tindre el 0-2, però el seu xut va eixir alt i els darrers minuts els visitants van treballar en defensa per certificar els 3 punts. El proper partit serà el Cerrito davant l'Albocàsser, aquest divendres 10 de març a les 21 hores. El Club Frontenis Vilafranca ha tingut doble jornada el passat cap de setmana amb dues derrotes per 2-1. Dissabte a Vila-real, Tino i Martí guanyaven 15-11, 10-12 i 4-10. Ferrer i Serafín perdien 15-8 i 14-13 i també cedien Javi David Roig 15-5 i 15-9. Diumenge rebien a casa el Xilxes. Tino i Lucas perdien 15-3, 11-15 i 7-10. Diego i Serafín derrota per doble 9-15. I victòria de Jesús i Vidal 4-15, 14, 12 i 10-6. L'equip B superava per 2-1 al Castellnou B. Jesús i Edo 15-11 i 15-3. Lluís i Lucas 15-4 i 15-10. Perdien Diego i Guillem 12-15 i 10-15. Aquest proper cap de setmana només jugarà l'equip B. Serà a pista el Castellnou A divendres a les 18:30 hores. El passat dissabte 4 de març es disputava el duel escolar de Mascarell en participació del Tripicallo Vilafranca. En juvenil masculí, Martí Solsona, 7è, Pau Escuder, 8è i Rubén Segura, 10è. En juvenil femení, Laia Fabregat, 4è i Noam Rubia, 9è. En cadet masculí, Noam Redon, 12è. En cadet femení, Berta Montfort, 11è. En infantil masculí, Aitor Deusdat, 8è, Xavi Escuder, 13è, Toni Montfort, 19è i Julià Martí, 23è. En infantil femení, Valmatena, 5è, Andrea Pitar, 6è, Ariadna Escuín, 19è i Vega Deusdat, 28è. En Aleví masculí, Francesc Barreda, 21è, i Manuel Roig, 28è. En Benjamí masculí, Gerard Pitar, 11è, i Lluc Montfort, 18è. I en Benjamí femení, Marina Escuín, 11è. El passat diumenge, 5 de març, es donava el tret de sortida a una nova edició de la Lliga Castellonor de curses per muntanya amb la marxa a peu de Borriol, que també va comptar en representació vilafranquina. David Guimerà, 9è, Xavi Montfort, lloc 52, José Manuel Tena, lloc 70, Ramon Herrero, lloc 154, Juan Fernando Marqués, lloc 291 i Carlos García Maldonado, lloc 344. A la marxa de 15 quilòmetres, Fernando Lorent va ser quart. El passat cap de setmana es disputava una cursa BTT a la localitat de Traiguera. El vilafranquí David Sirven Alcón arribava a meta a la 14a posició, 105è màster 35. El ciclista Andreu Murla Prades, que té arrels vilafranquines, ha començat aquestes setmanes la seva temporada ciclista. Andreu ha participat amb el seu equip murcià Valverde Team Ricardo Fuentes a dues proves. El Memorial Manuel San Roma va quedar al lloc 79 de la classificació general, mentre el Memorial Julio López Chineta entrava a meta al lloc 32. Andreu, que aquest any complirà 21 anys, participa en proves sub-23 per tot el territori nacional. A continuació, farem el repàs del temps. Thank you.
Fins ací el programa d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem ací i els emplacem al proper programa, que serà el dia 21 de març, d'ací 15 dies. Recorden que poden estar al dia de tota la informació local i municipal seguint-nos a les xarxes. Adeu i bona setmana.